musal l'any 2009. Amenitzarà el ball dels Grallers de Cardona. A continuació, els gegants del barri Planers i Bergús de Cardona, amb els seus gegants, Migsenyor i Huerta. Inaugurats l'any 1985, van ser els primers que va construir Antoni Musal. Amenitzarà la ballada la banda de música de Cardona. Es poden preparar els gegants de Planers, Migsenyor i amenitzar el seu ball als Grallers de Cardona.